Chicos, bien. Al final, quan la dinàmica és negativa, pues, qualsevol cosa el penalitza molt i tens que fer moltes coses bé perquè el resultat almenys reforça el que és la mentalitat dels jugadors, que la veritat que estan en una dinàmica negativa. I bé, és una cosa que n'hi ha que intentar revertir i bueno, ara queden 7 partits i ja dic, intentar millorar el que és la imatge i que sobretot pues, que els xavals recuperen la confiança. Si l'equip va canviar bàsicament perquè fan falta jugadors. Avui hem vingut de 13 jugadors, 2 lesionats, després s'ha lesionat un xic que s'ha fet mal, hem acabat en 10, en el resultat molt en contra, entonces és precís, és necessari, necessitem jugadors. Entonces, pues, ja el dic, en els que tenim intentar reforçar aquesta mentalitat que ara tenen en ells i després pues, la gent que vinga pues, que intenta sumar en il·lusió i ja el dic, acabar-lo més dignament i pegar-li una llaveta de cara. Bueno, sí que de veres que porten tota la setmana el tema de si venien o no venien a jugar, perquè ha dimitit tot el cos tècnic, han perdut jugadors. Al final sí que han dit que venien a jugar i bueno, pues és un partit que n'hi ha que jugar-lo i n'hi ha que guanyar-lo. Mantener el ritme pues, és difícil quan un equip pot estar així, ¿no? Mantener el ritme del partit, al final hem intentat enfocar-ho com un entreno i que jugaren tots els jugadors, o el màxim jugadors possibles i bueno, mantener el ritme fins al final del partit.
Bueno, al final t'arrastra un poquet el ritme del contrari, no és que tingués solidaritat, nosaltres al final intentem jugar per guanyar, perquè la segona part han jugat jugadors que habitualment estan jugant, entonces pues tienen que guanyar el puesto y tienen que anar a tope, però evidentment el contagi d'un poquet del ritme del rival. Bueno, tornar a casa sempre és bonico d'una o altra forma i res, al final content de poder haver tingut minuts en preferent, de poder competir altra vegada, de la confiança de Nacho i al final el que és l'equip l'Ontinyent m'ha arropat molt bé quan he vingut en els companys, en la directiva, en l'entrenador, hi ha molt, ja ho has vist, les abueles que només fan que marejar, hi ha molt bon rotllo i bueno, content. Des de veres que el resultat i la situació un poc complicada, però bueno, content d'estar així. Avui era un partit a priori que tenien que treure els 3 punts. Sabien que l'equip rival venia a tocar per les baixes que ha tingut aquesta setmana i pues, pense que l'equip des del primer minut s'ha notat que volia els 3 punts i bueno, objectiu aconseguit. No, a veure, és complicat, matemàticament encara no es donen per vençuts, però bueno, anem a seguir afrontant setmana a setmana, intentar treure el pròxim partit dels 3 punts a ser possible, perquè si no ja matemàticament pràcticament ja estaríem fora.